Mentres nosaltres estem així debatint la llei de símbols, a la porta de les Corts està la plataforma antifrac important, les signatures que ha portat així contra el fracking precisament. Ixe sí que és un símbol nostre. Destruir el territori ha estat un símbol continu del Partit Popular. Senyories, i en pridem es quo sufragia nulli vendimus e fudit curas. Nam cuidabat olimp imperium fastes legiones omnia, nunc se continet adque duas tantum rex ansius optat. Panem et circenses. Això és un text de poeta juvenal de la seva sàtira d'Eu que diria dir que des de fa temps, exactament des de que no venem els boig, estem preocupats, ja que aquell que donava abans els càrrecs, els fastes, les legions, tot ara es conté i només espera ansiós dues coses: pa i jocs de circ. Com dia juvenal, va usar aquesta sàtira contra el costum dels emperadors romans de regalar blat i entrades per als jocs com a forma de mantenir el poble distret de la política, però també contra el poble romà que es deixava així comprar, renunciant al seu dret d'assabentar-se i participar activament de la cosa pública. No només Juvenal, Noam Chomsky formula també, dins del que ell anomena les tècniques de manipulació mediàtiques, algo similar, el que ell anomena l'estratègia de la distracció. L'element primordial del control social, diu Chomsky, és l'estratègia de la distracció, que consisteix a desviar l'atenció del públic dels problemes importants i dels canvis decidits per les elites polítiques i econòmiques mitjançant la tècnica del diluvi o inundació de contínues distraccions i d'informacions insignificants. L'estratègia de la distracció és igualment indispensable per impedir al públic interessar-se pels coneixements essencials a l'àrea de la ciència, l'economia, la psicologia, la neurobiologia, la cibernètica i, jo afegiria, o la lingüística, per exemple. Els emperadors romans utilitzaven el pa per subornar i el circ per seduir, obtenir de bon grat la submissió. Tot això va ser també durament criticat per Cícero. El mal, deia Cícero, no estava en el circ ni en el pla, sinó en la voluntat de la gent disposada per una part a vendre els seus drets com a homes lliures per a tenir els estòmecs plens i per una altra sentir l'emoció dels jocs que serviria per distreure'ls dels altres éssers humans famolencs. Per cert, que com ell dia, fam que ni el pa ni el circ va a paigar. De la mateixa manera, senyories, el PP fa una mala còpia del panem i circenses denunciat per Juvenal i Cícero. Quan el problema és la corrupció, quan el problema és l'atur, quan el problema és la capacitat manifesta de crear treball, la incompetència dels governants, totalment insolvent a l'hora de fer efectiu l'article 35.1 de la Constitució, el que diu que tots tenim dret i deure a treballar, quan el Partit Popular es manifesta totalment incompetent per a donar solució a aquest problema, volen derivar l'atenció cap a altres fets. Panem e circenses. Pa i circ. Pitjor encara, senyories. Pa i circ no, que del pa se n'han oblidat. Circ i avant. Circ i avant. La pregunta és, quants valencians i valencianes tenen fam? Quants valencianes i valencians tenen fred per no poder pagar la calefacció? Quants valencians i valencianes no tenen un sostre perquè els bancs els han robat la casa impunement? I vostès què fan? Què fan vostès? Porten la llei de símbols i parlen de bous. Repetís, el principal problema és l'atur. Més de 560.000 persones valencianes sense treball i vostès no ho saben solucionar. Hem de parlar avui del primer signe d'identitat, doncs parlem-ne. Com diu? La nostra llengua, diu la llei. L'idioma valencià literalment diu que és el respecte a la llengua valenciana com a senya d'identitat, implica defendre la seva individualitat respecte de les altres llengües de l'Estat. El seu valor com a patrimoni propi i exclusiu del poble valencià. Efectivament, individualitat no li falta. Per què hem descobert, senyories, un nou dialecte del barberià? El Rita Barberià. Sí, composat per Rita i per bàrbar. No pel significat d'estranger, sinó per l'altre que té, violent, cruel i inhumà, com se destrossa una llengua. M'he permès la llicència d'intentar traduir-lo, el que va dir, d'estudiar-lo. Sí, l'altre dia vas dir, vos anime que deixei, deixei. Senyories, cultisme, cultisme Rita Barberia importat del portuguès, que és el preteri perfecte indicatiu de ver deixar. Ah, i anem a passar el fred del verano.
Fred del verano. Nova figura literària que utilitza la paraula contrària per intensificar la imatge, però també utilitza paraules d'una altra llengua per fer veure la internacionalitat del tema, no? Encara que també podria ser una nova paraula creada per composició, que això en lingüística és el procediment morfològic per a crear neologismes. Consisteix en coordinar, sumar dos o més lexemes i formem una nova paraula. Els lexemes serien ver, vertader, i no, negació, negació. Què significaria que el que diu no és veritat? Per tant, que no fa fred en verano. De veritat, en el verano no en fa molt de fred. Més bé és a l'hivern. El PP i la senyora Barberà segurament es van confondre i per això no van tindre en compte el fred i van permetre que tres persones morgueren en València de fred en la onada que van tindre. Segurament, seguim. Però seguim, que és més ric aquest llenguatge. El llenguatge de Rita Barberà és, seguia dient, boquem el caloret. Sinònim d'aboquem, boquem, però no he trobat altra explicació, paraula utilitzada en el camp de Tarragona i suposa que volia demostrar que al nord de riu Sénia es parla una altra llengua que no té res a veure amb la nostra. O el caloret, sindua, sin, només pot tenir l'explicació que és el masculí de sina, pitrera, expressió que, sens dubte, fa referència al caloret que trobem en aquesta part del cos. No? Sí. I Dua, l'única referència és Dua Castella, un poblat que existia a l'edat mitjana en la vegueria d'Osona, comarca de Vic, que segurament utilitza també per recordar-nos el caloret que fa en la comarca d'Osona quan és el verano. Per tant, mire, seguís, ja acabe. La llegada de l'arribada, suposa que la llegada és la modificació de llega, que és el femení de llec, fent una referència a aquest caràcter que tenen les falles. Senyories, no vull seguir. Simplement hem d'acabar aquest apartat dient que si vostès pretenien que la nostra llengua, la dels valencians i valencianes, la de tots, siga un símbol, havien de deixar de ridiculitzar-la. Haurien de parlar-la, promocionar-la, i així les dignificaríem, però no ridiculitzar-la. Mire, hem parlat de l'imperi romà al principi, acabaré seguint parlant de l'imperi romà. Les causes de la caiguda de l'imperi romà no van ser només d'ordre polític i social, sinó també econòmic i, sobretot, moral. Des de qualsevol punt de vista del que s'enfoca el problema, arribem a la conclusió que les causes de la decadència de l'imperi romà han de ser atribuïdes, abans que res, a la, casualment, corrupció generalitzada regnant i en el debilitament del sentit cívic. Senyories, el PP va muntar el seu imperi particular al País Valencià i aquest projecte de llei que avui debatim no és altra cosa que el cant del cigne. Demostra la seva feblesa, demostra que és incapaç de veure que els temps han canviat. Igual que Roma, es segueix refugiant en les velles formes d'actuar. I no se n'adona que hi ha una gent nova, que avui el poble mira amb bons ulls aquestes persones que volen canviar les formes d'actuació existents. El darrer dels espectres imperials, el darrer emperador, que no ho era en realitat, tenia un nom pompós, se deia Ròmul Augustul. Unia el nom del fundador amb el nom del creador de l'imperi romà. I aquest és el que va tindre que abdicar. Senyories, també el nostre president té un il·lustre cognom en aquest moment. Es diu Fabra. Un cognom que marca una nissaga dins del Partit Popular, la de l'altre Fabra, el seu padrí, precisament del nostre president, padrí polític, lògicament, Carlos, com diríem, el presidiari, no? El delinqüent, avui el podem dir. Curiosament, qui va acabar el regnat del darrer emperador romà va ser un cap germànic. Curiosament, venia d'Alemanya. No sé si això pot tindre alguna... Poden fer alguna conjectura, senyors? L'imperi romà d'Occident va deixar d'existir i avui el PP valencià està marcant el seu final per la seva incapacitat de parlar dels problemes que interessen a la gent, per la seva incapacitat de mirar més enllà del propi interès egoista, del propi interès electoral. M'ha paregut de molt mal gust parlar dels diputats que pareix que se'n van, de molt mal gust. Entre altres coses, perquè aquest diputat, almenys hi parla per mi, se'n va voluntàriament, pensa que ha fet un cicle i així ho va comunicar al seu.
No hi ha com altres diputats que estan en els seus escons, que ja no són diputats, són una taca de l'escó que no se'n va ni en lleixiu, no hi ha manera de que la lleven. Per tant, hi ha diferències fonamentals entre el que diu Compromís i el que vostès fan. I això és la primera. Això és la primera. Sí, sobretot vostè. Jo agrairia que et deixara parlar, després d'haver aguantat el que s'ha dit. Mire, no vull obviar, perquè jo he sigut una de les persones que ha utilitzat, efectivament, la part que ha dit Rita Barberà, la senyora Barberà, en aquesta més que desafortunada intervenció. Però no és una intervenció desafortunada. He dit que és ridiculitzant, però no només per al valencià, sinó per a tot allò que pugui representar l'alcaldessa de València, més en un fet de les Falles. Ha ridiculitzat el món de les Falles, ha ridiculitzat la llengua i ho ha ridiculitzat tot. I això no és prou en una disculpa de m'he equivocat o no ho volveré a fer, que pareix que està molt de moda això. Això requeria que abans d'aquest debat, aquesta senyora no tinguera cap càrrec públic pel ridícul que m'ha fet passar a tots els valencians. Aquesta és la primera. Segona, jo sí que he parlat d'aquesta llei de símbols. A vostè no li agrada, perquè jo he parlat de lo que hi ha en l'origen de la llei de futbol, de l'estratègia de la distracció de Noam Chomsky, del pan i circ. He parlat què és el que vostès pretenen per aconseguir bous, per aconseguir boig. Però si vol, parlarem dels bous. Mire, anem a parlar dels bous perquè anem a parlar com vostès de manera contínua estan enganyant a tot el sector de l'aficionats. I mira, la primera la trauré d'una revista taurina, la revista Aplausos. La pot trobar en internet el 22 del 12. L'Ajuntament de València veta els bous al carrer. No és la primera vez, lleva haciéndolo, intentándolo todos los años con los últimos barrios, a dir, barri de Campanar, que siguen realizándolos. Mire, mostra de l'engany. Primera, així venen a dir que exaltem els bous, però es han anat prohibint. Segona, jo he sigut alcalde de meu poble i no els he prohibit. Prohibir-los no els he prohibit. Vostès sí. Segona, l'objecte de la llei diu que vol declarar patrimoni cultural immaterial del poble valencià els festejos, paraula Rita Barbariana també, taurins o bous al carrer. Jo li he dit, pa i circ, no, recorde, bous i circ, no hi ha pa, ahir no n'hi ha de pa. Però mire, mentida, per a declarar patrimoni cultural immaterial del poble valencià els bous al carrer no feia falta una llei. És un procediment administratiu que vostès han marcat en la llei 5/2007 de 9 de febrer, la de modificació de la llei 4/98 de Patrimoni Cultural Valencià. Per què no ho fan? Per què no ho fan? Per què no ho han fet? Perquè a vostès no els importa en absolut que es facin o es deixin de fer els bous al carrer ni declarar patrimoni cultural immaterial. Ho van fer, vostès el que volen és l'enfrontament. I per això estem parlant del quid de la qüestió, de per què vostès presenten aquesta llei. Perquè a vostès els importen els símbols d'identitat. Els importen un bledo, parlant clar. Vostè el que vol és l'enfrontament entre uns valencians i uns altres. Vostè el que vol és treure un rèdit electoral. Senyoria, sí, ho van fer. Van enganyar ja tot el sector aficionat als bous, ho van enganyar. Vostè recordarà la ILP que es va presentar al Congrés dels Diputats? La recorden? La recorden? També se volia que es declarà la tauromàquia patrimoni cultural i material de la humanitat. I què van fer vostès al final? Què van fer vostès? Després van dir que si la declaren bé d'interès cultural i al final se va quedar en això de caràcter immaterial. Es van enganyar perquè vostès es van dir als aficionats que a partir d'aquesta llei en Catalunya se podrien fer bous i es van mentir i avui es tornen a mentir com estan mentint ahir als paranyers i estan mentint tot, únicament ho fan perquè vostès volen treure un rèdit electoral. Vostès per a fer patrimoni cultural de caràcter immaterial els bous tenien ja els mecanismes per a fer-lo, simplement a través d'una proposta d'obrir un expedient i haver-ho fet. I no ho han fet, sap per què? Perquè a vostès els bous no els importen més enllà dels boigs que li puguen portar. I això és la situació. I veu com sí que hem parlat de bous, també? Veu com sí que hem parlat? Suposa que a vostè no li ha agradat el que li ha dit, perquè això són les dades que tenim sobre la taula, les dades de la misèria del Partit Popular. I, senyories, jo vull acabar dient que aquest diputat, efectivament, acabarà la seva funció amb aquesta legislatura perquè voluntàriament ha dit que ha complit la seva funció. A altres, el poble valencià es tirarà del lloc on estan. Gràcies, senyor Panyella.